seguim en aquesta segona part de retransmissió que ens ha portat fins a Beòcia. I m'agradaria presentar-vos una mica també de què es tracta. Fixeu-vos que estem a zona important, jo m'atreviria a dir, ens hem posat probablement ara en un problema, que en aquestes circumstàncies no previstes, si veiem que ens ha de complicar molt la vida, ara en sortirem, sí, serà una complicació innecessària, per tant la podem esquivar. Jo crec que també és important que sapiguem analitzar quan hi ha qüestions que són innecessàries, no? I aquesta és una part important. Que això no resta compromís, que també per altra banda és igualment important en aquests escenaris. En el primer vídeo anterior que trobareu hem vingut a elaborar algunes de les qüestions més interessants entorn a aquesta ludificació de l'aprenentatge, posant alguns exemples pràctics i comentant algunes de les pinzellades més interessants de l'entrevista que vàrem mantenir amb el nostre segon convidat a CEFON Consultoria, Esteve Camps, entorn del sector IT i de les comunicacions i d'aquestes dificultats que moltes vegades es generen per diferència de llenguatges, per falta d'enfatització amb el professional amb el que tractem. I això moltes vegades sorgeix també a les consultores i consultors que treballen de manera independent. Aquesta és una de les qüestions, però l'altra i no menys important és quants beneficis tu pots obtenir si t'animes a seguir alguns dels meus consells i algunes de les qüestions que des d'aquesta consultora treballem a nivell de gamificació i que fins i tot després també n'oferim classes i sessions i cursos. Per tant que fins i tot tu també pots aprendre i desenvolupar-la. Jo crec que al final la cosa més meravellosa és aprendre a promoure bones pràctiques, no? I per això utilitzo aquest joc com a exemple, és una de les qüestions que realment ens ho permet i és la raó per la que m'animo a promoure'l des d'aquí. A més, no oblideu, el nostre primer entrevistat fou en Marc Martos, que a més és una persona també de l'àmbit del videojoc, per tant, d'alguna manera sí vàrem entrar amb un perfil afí a aquest canal, però no necessàriament el meu objectiu era que ens quedéssim en aquest sector. És a dir, a mi m'interessava que arribéssim a diferents sectors i diferents oficis, perquè siguin molts i diversos els professionals que vegin que des de la consultora podem treballar amb ells i no només això, sinó que ens hi representem i els hi donem visibilitat, que és el més important. Bé, aquí ens hem trobat en una situació casuística perquè aquest joc té tants elements, hi ha molts tresors, ens permet també a través dels mateixos poder descobrir molts dels elements que se'ns presenten. Sembla ser que hi ha algun cofre, intueixo, aquí en tota aquesta infraestructura. Perquè em pugueu millorar el visionat, col·locarem el videojoc de dia. Em diu que no em permet perquè he de sortir del territori enemic, d'acord. Doncs aleshores sortirem i nosaltres seguirem una mica en aquesta línia del temps. Veieu que en la mateixa línia del temps ara ens apareix un enemic potent i així ens ho indica i així ens ho marca. Per tant, anem a veure. Doncs mireu, en aquest cas tenim a una mercenària de primer nivell que es diu Ofèlia i el joc incorpora moltíssim personatge femení. Quan veiem guerres d'aquest estil, i això acostuma a passar molt en els apartaments, sobretot quan parlem de consultors externs, que a vegades se'ns dificulta molt realitzar la nostra tasca i poder accedir, perquè volem generar aquell marc que l'Esteve parlava a la seva entrevista, no aquell marc win-to-win. Per generar aquell marc, moltes vegades, fixeu-vos, val més la pena observar aquest tipus d'escenari i deixar que el nostre objectiu s'abateixi sol i directament nosaltres avançarem amb informació. Què us sembla? Per exemple, si us trasllado que Beòcia és una regió de la Grècia Occidental que a més correspon a una regió històrica de l'antiga Grècia i que s'extén cap a la ribera nord del golf de Coríntia i cap a l'est de les històriques regions d'Etòlia i a l'oest d'Àtica, que per cert és una altra de les regions que nosaltres veurem aquí. Ara sí que sembla convenient poder sortir. A més, si no m'equivoco, com que estem parlant d'un àmbit de supervivència i en aquesta Grècia tan antiga, doncs les pells les trobem i és molt valuós perquè estem parlant, com us explico, d'un àmbit de supervivència, que és el que utilitzem nosaltres per treballar.
estic avaluant si ens val la pena anar al darrere del... Veurem que molt probablement hem assumit moltes missions a aquells taulells. Recordeu, aleshores és molt més interessant igual donar una ullada i veure què tenim de nou i si tenim algunes qüestions doncs, que ens queden relativament a prop i que ens faciliten. Mireu quina barca més meravellosa, no ens farà falta perquè simplement traurem el riu. Actualment forma part de la unitat perifèrica de Beòcia, la capital i principal ciutat. En temps antics era Tebes, que és precisament on ens trobem, i el gentilici llatí era Aonius. I Beòcia limitava el nord amb l'Òcrida i el nord-oest amb el canal d'Eubea, que és una altra de les zones que també hem vist i que per això considero tan interessant. És molt difícil i gairebé impossible, per tant, els extractes que intentarem rescatar tant per aquest canal de Twitch, del qual la consultora n'és afiliat, com pel mateix canal de YouTube, intentarem que siguin els millors. Fixeu-vos que hem entrat, en aquest cas hem entrat a la casa del líder, que durant molt temps els territoris estaven dividits per cases de líders i aleshores hi ha l'opció, com hem dit, de debilitar. A més, aquesta història és bonica. Cassandra és filla d'un espartà, d'un home, un gran lluitador, que de sobte és tirada al mar i des de la duresa de la vida no només ha crescut, i m'agrada també que ofereixin aquesta visió, perquè també és una mica la visió del professional, és a dir, el professional autodidacta, el professional que ha crescut. A vegades tenim l'enorme oportunitat de comptar amb grans mecenes i amb grans mentors i moltes vegades també en el moment no en som conscients, no? Per això també m'interessa des de la consultora donar visió i llum a diferents perfils de professional, perquè jo crec que una mica és també el que ens ensenya la gamificació, i en aquest cas la gamificació, si la treballem i la parlem, fem aquesta espècie de sessions de mentoria aplicades al vessant professional des d'Assassin's Creed. Aquí de nou al taulell i estem molt a prop del nostre objectiu. Aquí ja tenim el primer, massa tard per arribar sigil·losos, per tant anem a la lluita. Jo no sé com sou vosaltres, jo soc bastant de lluita i moltes vegades et trobes en un moment que dius, Déu meu, i ara per on surto, no? Com és realment el moment que estic visquent. Mireu, hem aconseguit l'ostra, que són aquests missatges una mica encriptats, ¿no? En aquest cas ens diu: para celebrar sus victorias, los campeones van con sus amantes desde el estadio al este de Tebas hasta el puente que da a un lago con forma de corazón. Me encontrarás olvidado. La veritat, evidentment, no podem obviar i destriar que no existeix una visió masclista i paternalista, i això també és una realitat i succeeix. I recordeu que estem visquent a la Beòcia o a la Beòcia d'aleshores. A més, m'interessa també explicar-vos, mentre distraiem una mica els nostres enemics en aquesta casa del líder, que encara que Beòcia va ser la llar de persones, de grans personalitats, Hesiodes, Corina, Plutarc, per als atenencs, Beòcia era sinònim de persona petita i estúpida i es tenia un fort despreci. Hi havia un fort despreci cap a la base de l'estructura econòmica de les dues societats. Beòcia era una regió agrícola i els habitants de les zones rurals sovint eren objecte de despreci, que això segueix succeint i succeeix també molt respecte a professionals d'altres punts a Catalunya, pel que fa respecte de la capital. I això, nosaltres que tenim la consultora ubicada a Barcelona, sí que és una qüestió que hem pogut detectar, i sovint convé entendre el talent enorme que hi ha en el conjunt
del país i sobretot també no només el talent gran, sinó saber-lo exportar, i moltes vegades aquest talent ha de cercar altres subterfugis per poder arribar a lloc, no? I per poder-se posar a mercat, que al final aquí no es deixa de fer altra cosa que anunciar-se. Recordeu que Cassandra venia de molt lluny i va acabar visquent a una illa amb Marcos, que la va adoptar, però en realitat el seu perfil prové de molt i molt lluny, en concret de Cefalònides o Cefalònia era el nom de l'illa, perquè a més aquest joc és enorme i, com us explico, rescatarem les parts més importants. Hem parlat una mica de l'entrevista. Sabeu que a l'entrevista vàrem parlar també d'una enorme polèmica que hi ha entorn de la plataforma TikTok i la seva usabilitat a Portugal, les dinàmiques que s'estan generant, que a vegades no són d'allò més positives, sobretot si ho entenem des del punt de vista de l'assumpció d'objectius, de reptes, des del temps, des de la perseverança i sobretot des del control i no des de la immediatesa. I també, per altra banda, vàrem tractar altres elements no menys interessants, com precisament un dels que ens ocuparà avui, que són aquestes plataformes col·laboratives de les que parlaven en l'anterior vídeo, no? I conversàvem també entorn d'un article interessantíssim sobre la bombolla del talent de cara al 2020, un article de la font Social You, que és una empresa de recruitment digital. De tot això en parlàvem i ho trobareu a l'entrevista que ja apareix publicada en diferit. Ens indiquen que hem de robar béns. Intentarem passar una mica més desapercebuts, tot i que aquí hi ha una missió interessant i llarga per fer. Per tant, nosaltres ara intentarem anar de cara a l'objectiu, precisament seguint una mica aquestes pautes que ara us estàvem explicant. Observeu quina meravella de disseny. És una de les qüestions que Twitch valora més de cara a laboral o de cara a l'accés a possibles vacants, és doncs que els seus professionals, els professionals que es volen adherir a la companyia, tinguin certa sensibilitat, que jo crec que és una altra de les qüestions de base. Sobretot en carreres professionals que comencen, sobretot quan també seleccionem clients, entendre que hi ha determinades filosofies que casen amb nosaltres, a menys que estiguem parlant de projectes petits, sobretot perquè normalment el professional no entén que estem col·locant una estructura per a llarg termini. Si no, els resultats contractats serviran de molt poc. Els resultats per als quals s'ha pretès contractar, perquè no hi ha una continuïtat, no? I és un problema que el veiem sovint, no només en la comunicació externa, sinó també en la comunicació corporativa interna, no? D'aquí una mica la problemàtica i el que us compartia. Us he parlat d'una d'aquestes eines col·laboratives, d'aquesta pedagogia col·laborativa interna que treballo i de la qual en seguirem fomentant informació al respecte i podeu, per suposadíssim, contractar o contactar respecte a això.
explicar-vos també respecte i entorn als beneficis i seguint avançant una mica més a l'altra pota de la cadira que ens quedava una mica per aprofundir, que al final és el cor principal de les nostres converses i de les píndoles que ens ocuparan els dilluns al matí, precisament és que les iniciatives de la gamificació en contextes d'aprenentatge reconeixen que un gran nombre de nens en edat escolar juguen a videojocs, la qual cosa determina la seva identitat com a persones i estudiants, però moltes vegades no ha de ser un factor negatiu, i aquest tema el vàrem dissoldre i el vàrem discutir perfectament amb en Marc Martos a la primera entrevista que trobareu, precisament de que moltes vegades hi ha tants elements contextuals que incideixen directament, i com a criminòleg ho sé, i per tant no hem de mortificar el videojoc. Hem de veure doncs, en quin moment és sa i és saludable retirar-nos, si la persona no és capaç de prendre una decisió per si mateixa, és quan hi ha d'haver un control, hi ha d'haver-hi probablement un control parental des d'abans, i aquest element, que pot semblar aparentment un element més psicològic, doncs té una enorme base pel que fa a aspectes que sí que versen en l'àmbit criminològic, no? És a dir, doncs, elements que ens permeten explicar el perquè d'algunes qüestions. I per això també a l'àmbit professional doncs, hi ha habilitades aquestes sales de videojoc que explicàvem a la primera sessió del vídeo d'avui, precisament per generar àmbits de regeneració que no addictius. D'aquí el terme Gamifying Education. Amb aquests progressos us deixem en el dia d'avui. Gràcies per haver assistit a les nostres píndoles formatives. Les trobareu a YouTube i a Twitch. No deixeu de subscriure-vos. Que tingueu una feliç setmana. Gràcies i fins ben aviat.